formats evolucionen. I nosaltres hem nascut aquí. Nosaltres som analògics. Si jo agafés qualsevol d'aquests elements d'aquí, qualsevol aparatejo d'aquests, i us el posés aquí i us digués que l'empressiu, el sabríeu emprar. Més o manco, sabríeu emprar. Ràdios, cassets, teles i tal. Bueno, en el món analògic, us intentaré descriure un poc els punts del món analògic per contrarrestar l'altre. És a dir, teníem coses que eren grans formats. Els formats eren grossos, tocadiscos, eren tocadiscos que el Walkman era una cosa que... El telèfon, era un telèfon, els formats eren grossos. Les ràdios, després van anar tornant petit, però al principi les càmeres aquestes de vídeo, en Tiago li ha demanat que gravés una estona aquesta conferència, aquesta xerrada, i fa amb una camereta molt petita que té tanta o més qualitat que aquestes càmeres d'aquí. És a dir, els formats eren grossos, ens trobàvem formats molt grossos, que a més tenien una capacitat limitada. Una cinta de VHS màxim 240 minuts eren, ja quan tenien 240 minuts ja aquestes cintes eren les bones, un casset tenia X possibilitat de gravar, o un disc, un tocadiscos, un LP tenia el que tenia. Per tant, eren de capacitat limitada. Hi havia la informació es transmetia a través de mitjans de masses, els mass media, la tele, per tothom, la ràdio, per tothom, eren els diaris per tothom, eren mitjans de comunicació de massa i mitjans, sobretot els que eren televisió i tal, unidireccionals i de flux. Què vol dir això? Unidireccional és que tu en la tele encara a dia d'avui no han aconseguit poder interactuar amb la tele. La tele, tu t'asseus allà i ella xerrava i tu la podies posar en mute com a molt, però l'havies d'escoltar. I a més era de flux. Què vol dir de flux? Que era que la pel·lícula començava a les 10 i tu ja podies fer el que volguessis, que allò seguia, i allà seguia tu, i tu, si tu perdies, tu perdies. Era de flux, el que se diu una informació de flux, que flueix i tu no la pots aturar quan vulguis. Després va venir el vídeo, que va rompre un poc aquest flux, però no era el mateix que el d'avui en dia, que després us explicaré. I després també teníem, les comunicacions eren one-to-one, eren d'un a un. Tu agafaves el telèfon, i el penjaves i cridaves a una persona. Un dia, uns anys va sortir allò de telellamades a 5, però bueno, sortia un poc caro. Però en principi, nosaltres estem acostumats a comunicar-nos de tu a tu. Si jo ara xerrés amb el Lluís, ens volguéssiu xerrant, cap de voltes vindríem, us interromperia, diria, un moment que vull, pararíeu que acabés, que comencés una altra conversa. Aleshores, nosaltres estem així, converses d'un a un. I les fotos eren en paper, tenien formats analògics, que se podien tocar, que sabíem on eren, que els guardàvem en un puesto físic i sabíem on eren. Altres coses era que els aparells electrònics eren un poc delicats, és a dir, eren cas. La tecnologia, lògicament, era ca, tenia un tocadiscos o tenia una tele, ara està baratit, però era ca. I a més eren unes coses delicades, és a dir, tenies por de tocar l'alerta que no es rompi. És així, la ràdio es podia rompre, costava arreglar-la, eren coses que en principi eren... No vull dir que ara els ordenadors no es rompin, que també es rompen, però el concepte després veureu quan el desenvolupi que vull dir amb això de que allò es rompia i el d'ara no es romp tant. I després la darrera cosa és que eren relativament fàcils d'utilitzar, relativament. Els vídeos ja vam posar allò de programar, no sé qui s'ho va inventar, en aquells sistemes de programar no hi havia qui ho entengués, però eren relativament. Però com a mínim feien una cosa. O sigui, el telèfon era per telefonar, la tele era per veure la tele, la ràdio per escoltar la ràdio, tocadiscos per escoltar música i el Walkman per escoltar música. Feien una cosa. Cada aparell tenia un ús i era més o manco relativament fàcil. I ara estem aquí. Els vostres fills han nascut aquí. Això és el món dels vostres fills. Hi ha un xiste que diu: su radiografía mostraba una costilla rota, pero nosotros ya se lo hemos arreglado con Photoshop. Però que l'hem d'arreglar, amb Photoshop i ja està. Si la imatge no està bé, l'arreglem. Això és el món en el que han nascut els vostres fills i en el que nosaltres som immigrants i mínimament analfabets. Què ha canviat? Ha canviat tot. Els formats cada vegada són més petits. Tu agafes l'iPod d'aquí, tan petitó, i és superpetit per escoltar música.
els ordinadors es tornen més petits, les càmeres de vídeo són petites, els formats han tornat molt petits, no? Les coses són molt petites. A més, tenen una capacitat il·limitada. Jo és que no sé si ningú... Mira que n'hi posen de música, però clar, la música que posa, a vegades omple l'iPhone de música i diu «Tiene usted 50 hores de música». Dic, Dios mío, no sé com ho faré per escoltar tot això, no? O sigui, és il·limitat. Fotos i fotos a internet, tot és il·limitat, no? Vinga contingut, vinga capacitat, no? No és allò de 2 hores, no? Vinga, 80 gigas per gravar la tele, tu. Dius, ostres, n'hi ha d'hores, no sé si tindré prou hores per mirar-ho, no? Però tenen això, una capacitat il·limitada. La informació és a través de mitjans socials, social media, és contraposició a mass media, social media, on estan molt segmentats, n'hi ha molts, on a internet hi trobes mitjans de tot, estan molt segmentats i són molt plurals, no? I a més, tothom genera contingut, que això serà un concepte que també tractarem després, no? Per tant, ja no és la tele, que el que digui la tele, ho ha dit la tele, sinó que hi ha molts de canals. La informació ens arriba per moltíssimes bandes diferents, no? I els continguts són multidireccionals, és a dir, jo ja puc interactuar a internet, però no només interactuï amb una pàgina, sinó que interactuï amb altra gent a internet. I la gent quan entra, jo he deixat un comentari, el veu, és multidireccional. I és on demand, que es diu és a demanda, ja no és a les 10 del vespre, vinga, tots seguts aquí i a veure la pel·li de la setmana de la primera, no? Quan només teníem la primera i la VHF, no? Allò ho havies de veure, ara no, ara entres a televisió a la carta per xerrar d'una cosa, i dius, ara vull veure el programa que vam fer ahir a les 6 del capvespre, vaig a veure-lo, i a més l'atur, i me'n vaig, i torno a venir, i torno arrere, i torno a pujar, això és així, no? És a demanda, no? La informació és a demanda, val? La comunicació és all to all, és un pipot, és un desastre, entres un xat i pots xatejar en 2, en 3, en 5, obres el Messenger i pots xerrar amb un munt de gent, hi ha espais on la gent conversa, per tant, aquesta cosa de xerrar d'un a un s'ha convertit en una cosa que tothom està xerrant amb tothom. O sigui, tot això se mos ha obert, no? Les fotos, els vídeos, els llibres, són digitals. Tot s'ha digitalitzat. Els llibres també, i cap aquí anem, cap aquí anem. Això és la gran discussió ara sobre la digitalització, no? I els aparells digitals són més baratos, tot això és bastant més barat, ha baixat molt la tecnologia, i no es rompen. I no es rompen vull dir que quan comences a pernejar dins internet no es romp. És impossible. Si algú és capaç de rompre internet, li donaran el Premi Nobel de Tecnologia. Internet no es romp. Pots llevar els cables, però internet no es romp. L'ordenador es desprograma. I després ho duis a programadors que us el reprogramin. Però si te carregues un programa d'ordenador no s'ha romput l'ordenador. T'has carregat el programa, te'l reinstal·len i cap problema. Però no es romp. No és com el concepte que teníem. Després veureu per què vos ho dic. I després tenen 1000 prestacions. Cap aparato serveix per el que te'l venen que diu que serveix. Tot serveix per tot. L'iPhone aquest fa de tot. Fa fotos, grava vídeos, és per telefonar, però també et pots enviar missatges, fa de tot, no? Les càmeres digitals fan fotos, però també graven la veu. Tots serveixen per moltes coses. I això, clar, a nosaltres que venim que cada aparatet serveix per una cosa, però això és un problema, perquè te donen un aparato d'aquests i comences a dir, i com faig per telefonar, i com ho faig per enviar un missatge, com ho faig per gravar, com ho faig per fer fotos, no? I això és aquest món. I ells, això, ho sabeu, no? I ells riuen quan els dic, no, això el dedillo. Això el dedillo. Això s'ho coneixen perfecte. Els que tenim un repte aquí som nosaltres.